Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, golfes i golfos. Benvinguts una setmana més a Les Golfes, el programa més esbojarrat i reverent de la ràdio aquí a la ciutat de Tarragona. Un programa que aquesta setmana us porta els millors moments, perquè déu-n'hi-do quins programes, quins moments hem tingut en aquesta taula golfa. Oferim aquest recull, que esperem que el gaudiu. Per 100.000 euros, deixaríeu la meitat del vostre llit per dormir amb algú? La meitat, eh? Ni de broma. No. És la notícia que estem veient a pantalla, no, Jonai? És, una dona? És la notícia d'una dona sense treball i ara ja tampoc cal que treballi més. S'ha fet milionària convertint la meitat del seu llit en estranys. Partiríeu la meitat del llit i a quin preu ho faríeu? Jo no comparto nada. Jo sí. No tiene el problema ella, lo tiene la gente que paga para dormir con ella en una cama. Jo no comparto. 7.000 euros a l'any, ojo. És igual. Sí, però anava a dir, és que tampoc poco. És tant. És o sigui, 1.000 euros al mes... No. No, a mi no em sembla tant i et dic una cosa, tal i com estan les coses i la de penjats que n'hi ha. No ho faria, evidentment, però és que quan veig notícies així penso, Carla, tia, estigues més atenta, mira quantes oportunitats de negoci et passen per davant. Se t'estan passant. I jo... Perquè jo vaig veure que hi havia gent que venia la seva roba interior. Ben, usada. La seva olor corporal. I contra més usades, més diners pagava. Però hi ha gent que ven els seus pets. Aguanta dintre d'un pot. De beneir els estudis. Doncs anem cap a l'entrada de Radio Ciutat perquè me diuen que ja està el mossèn Antonio. Mossèn Antonio, molt bona nit. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Sigut conseller, no?, de l'Ajuntament? Sí, vaig ser. Jo tinc curiositat de rebre la trucada del senyor. I tant, i tant. Doncs anem a posar-nos en situació. Agafem la... Beneïu tots els que vindran a aquesta oficina a fi. Men, no? I que tinguem molts èxits a golfa, sobretot. Home, i tant. I que el... Vostè mana. Ui! Comencem malament. Bueno, així queda tot beneït de com, no? Ja ho veieu, eh? Aquell era tot... Sí, vostè faci. De benedicció jo mateix. Mossèn Antonio, com va? Sí, ja està? És aigua del grifo. Jo no dic res. Vinga, molt bé. Aquí que me sento jo, molt important. Molt bé. Fora les mares. La nostra netejadora, la Mirela, no sé què dirà demà. Sí. Una ens van vindre una mica amunt, no sé si van fer bé. Amb... Que sí. Va semblar que va ser el Jonai realment qui va proposar això i per això avui no ha vingut. Ai, per això avui no ha vingut, però escolta, jo vaig... En sèrio? Sí, bueno, perquè la gent que no se'n recordi, va sorgir el tema dels fetitxes, vostè no sé si té fetitxes, que hi ha gent, resulta que hi ha gent que compra i ven pets. Com me dius? Promocionalo ahora. Com me dius? I la Seila, que és una guarra, va dir de portar els pets del seu gos. Per favor. La guarra de la ràdio. Un pet del Gordin Floncho. No sabeu qui és el Gordin Floncho? Un gos que tira pets. I te lo dice él. Sí, chaval. Reparto tecitos. En una solo hay. Uno lleva sorpresa. Tenemos por mi Flonchito. Dissimular. A veure que no es noti qui el té. Una, dos i tres. Heu de dissimular, eh? Jo us diré qui dissimula millor. Pet. Mireu, o de pet? Que... Adrià, ets una miqueta... Has menjat el pet del Harley. Pues ha dissimulat bé. Sí. Una sentència doncs, valora que un treballador que va ser acomiadat perquè el van enganxar doncs, veient porno i masturbant-se a la feina, doncs que no era motiu per acomiadar-lo, sinó sancionar-lo com a molt. Com ho veieu vosaltres? Us heu masturbat alguna vegada a la feina? Jo nunca, la verdad. Mai. Sí, claro. Estoy atendiendo al público. No. En algun lloc públic? Maria Mercè, a l'Ajuntament se fan aquestes coses? Va hi haver un polític que va vindre la temporada anterior que va dir que havia vist a gent fent coses. Sí, ho vaig sentir, sí? Que la vaig veure. Vaig dir, ho segueix. Ah, me va sorprendre molt quan ho vaig sentir. Vaig pensar, uf, caram, pues a la meva època això no era així. O sí, però jo no me n'enterava. Tu t'enteraves, no? Bueno, sí, sí. Que s'exciten. Uau, ¿quieres que te suba los impuestos? Sí. La vostra feina, si veiéssiu algun company... Jo cierro la puerta y que sigan. Que disfruten. Solta que segueixin i ja està. Que cada... La liaria, jo crec que seria muy dramático. M'encantaria que me passés. Després, no? ¿Qué? No me chivo. Sí, yo me chivo, hombre. Hombre, que sí. O te unes. Yo tengo mucho... Hombre, depende. Uy, si, eres, si estás tú, sí. Fotos hot. Us heu enviat alguna vegada fotos calentes, sexuals, picantones? Una foto polla. No és... El detector diu que mientes. Pot ser. Eso sí, claro. Uf, un montón de veces, ¿eh? ¿Tienes en el móvil? Tengo por dos años de soltar. No.
Mama, no. Uy, valdría ver esta foto. No, no vale nada porque la conservo yo para mí ya, pero eso era cuando yo era un bandido. ¿Te han enviado a ti? Bueno, puede. No, 10.000 no, eso no vale. ¿A quién se la envías? ¿A quién se la envías? No, no se la envío a nadie. Eso ya, eso cuando yo era un desacatado antes, cuando mi vida pasada. O sea, de hace años. Sí, ya de hace años ya la tengo ahí, pero no, ya no. ¿Eres de las que te gusta recibirlas o no? Depende, de la persona, claro. Y de la foto, ¿no? Hombre, hay algunas que sí. ¿Y el pajarito ha cambiado en estos años o...? Se ha puesto más psicópata, como más robusto. Le llaman el Kraken. Le llaman el Kraken. Que lo detengan. Me llaman el Kraken, ha dicho. Le llaman el Kraken. ¿Has fet alguna vegada alguna foto picantona o has rebut? No, fer-la mai a la vida. I rebre-la, jo suposo que és el que us deia, que la gent me coneix i ja no me la canvia. Ja no te l'has... Vosaltres us heu fet alguna vegada alguna o l'heu rebut, l'heu enviat, l'heu compartit? Yo recibir sí que he recibido. Bueno, hace tiempo, ahora tengo pareja, con mi pareja, pues guay. Pero hace tiempo sí. Yo mandaba fotos sin camiseta. La verdad. Bueno, pero eso tampoco no es nada. Por eso. Nada. Pero más allá de eso, no... ¿Y amb la parella? ¿O quan ja se té parella això ja no es fa? Con mi pareja, bueno, en ropa interior, pero como ya... En plan, está todo visto. Pues... Para que veas fotos pudiendo ver en directo, ¿no? Sheila. Sí, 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 sí. Jo tinc que reconèixer que és algo a lo que he jugat amb la meva parella i que ara és el meu home. Però sí que és veritat que no és algo que jo he fet abans de conèixer la meva parella. Jo crec que és quan tens molta complicitat i és una altra història. Clar, a mi, jo que tinc nebodes i tinc nebodes jovenetes, a mi no m'agradaria que elles ho fessin, saps? O sigui, el context és diferent. Quan ja tens una edat és molt diferent a quan ets una nena. Crec que pot ser molt, molt perillós quan la gent és massa jove. Molt perillós, molt perillós. I les pot destruir. La gent pot ser molt cruel. Que a vegades penses que envies una cosa a una persona i no saps aquella persona què pot fer. Una vegada ho envies, allò ja surt del teu poder. Fotos bomba, que les envies i sols les ven una vegada. Bueno, efímeres, no? Sí. Odissea. Ni me mires. Ni me mires, porque recordemos el primer capítulo donde yo dije que no estoy ni rozado. Sí. Bueno, pero eso no vol dir que no envies... Varón. O te calientes. Es que no puedo responder, es que soy una persona pública, María Mercé. Yo soy como tú, yo soy político de mi vida, de mi casa, y no puedo hablar de esas cosas porque los focos me... Sí que puedo decir que mi móvil... Fuf. ¿Treufum? Treufum. No. A veure, porta el mòbil. No. Porta el mòbil. No, amore. Que no l'ensenyem, ho veiem nosaltres. Tu. No, ahí tengo carpetas... Ocultas. Ocultas con... fotos que me han enviado muchos hombres con pareja y todo, y si hablo, a lo mejor me matan. Ya está, no voy a hablar. Hombre. He recibido... Estem veient una palmera que s'està tambalejant molt amb l'aire, no? I una veïna que ho retransmeteix. Que si cala la palmera... Hòstia! Sí, cala la palmera! Hòstia! Se cayó la palmera ya. Lo estaba viendo. Digo, a que se cala la palmera. Y se ha caído ya la palmera. Se ha caído la palmera, señores. Señores. La muñeca chochona. Se ha caído la palmera. En directo. Doncs jo us proposo un joc, què us sembla? He portat uns vídeos, també gravats des d'una finestra, per a que vosaltres retransmeteu amb aquest ímpetu que tenia aquesta senyora, ¿vale? No, ¿qué está haciendo el hombre? Mira com pugen els contenidors, ¿eh? Com el sofà de la Gemia. Míralo. Es que esto me gustaría tenerlo en mi casa también. Ui. ¿Qué están haciendo? Una que aparcat no pot sortir ara pels costats. Por el maletero capaz será de poner... ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¡Ay, mírala! Que ahora viene la pardilla que se acaba de sacar el carnet de conducir. La vecina, ¿no? A decirle cómo lo tiene que hacer. Ella diría, ¿arranca o no arranca? ¡Venga, arranca! ¡Arranca, arranca como un cohete! Arranca. ¡Venga, hasta el cielo! ¡Qué bonitos ojos tienes! ¡Qué lindos ojos tienes! Quiero una mordida. ¡Qué bonitos ojos tienes! Es una broma que la gent està fent a les seves mares, a les seves àvies, ¿no? De fer una coreografia de qué bonitos ojos tienes i després o tengo mucha hambre o tengo un bocata perquè facin aquest gest. ¿Quieres cantarte una canción? Pero así. Sí. Porque ahora veurem el resultat. I aquí quan descobreixen que no és que tengo mucha hambre, sinó que he chupat el pene, claro. Aquestes són les reaccions. Ay, pero la gente se molesta tanto por chupar un pene, quiero decir, ¿cuál es el problema? No.
Sí, eso es alegría, hombre. Eso es alegría. Eso es alegría, eso es salud, eso es salud. Con todo respeto, no es ninguna proposición. Vitamina. Zafiro, ja sap que aquest programa és un programa de reptes. Ui. Què li sembla si per a la propera vegada o per a la propera setmana vostè surt al carrer i fa la seva manera aquest tren? A veure quina reacció. Que tengo que chupar penes, jo. Oi tant. Sheila, ves comentant què sembla que veiem. Bueno, aquest paio deu ser sonàmbul, no? Que això jo crec que ens ha passat a tots, o què? No em diguis que sortirà volant. Li han baixat el pantaló. Ho he intentat tot així. Com? Ho he vist. Semblen fantasmes que estan calents. Sí, sí. Això són catxondos? Això és sèrio? O la noia estava somiant molt... Ho estava vivint molt? Sí, sí, sí. O tenim fantasmes calents. Aquests que eren els dimonis dels somnis que t'agredien X. Sexualment, no? Sí. Sí, sí, sí. Hi ha un moment en què apareixen els dimonis i els pares de la iglesia no saben per això dels dimonis, com és que hi ha tants, i arriben a la conclusió de que els dimonis necessiten els homes i les dones. Llavors, els incubos i els succubos són dimonis que fan el que se suposa que passen en aquests vídeos i es poden reproduir amb humans. Aquest home té explicació per tot. Fantasma, t'imagines, yeah. Jerusalem? Hòstia, així els fantasmes també tenen bici? Se suposa que sí. Qué pollas. Hasta luego, ¿no? A tomar por culo. A tomar por culo. ¿Estás bien? Súper. ¿Estás bien? S'ha matado. Hauria d'haver frenat, xato, hauries d'haver frenat. Això li ha passat a l'Albert segur, eh? Però... tu estàs tarado, tio, no vuelvo con... Més vídeos? Frena, amb hòsties? Coño, frena, frena! Frena, que polla, voy a frenar! Que polla, voy a frenar! Un altre, toma, s'ha menjat tot el terra. Jo que em pensava que això de... No, això sí que ha patinat. Amb patinet. Les patinets, tio. Aquest s'ha fet mal, eh? Home, aquest s'ha fet mal. Frena, coño, frena, frena. Amb patinet, mira aquest, Sheila molt atenta. Ups! Ui, el gos! Ho podem veure una altra vegada, ralentitzat. Mira el gos. Els gossos a vegades estan molt excitats també i es foten os. Mira, amb un cavall també pot passar, eh? Frena, que polla, voy a frenar. Pumba. Frena, coño, frena, frena. Frena, que polla, voy a frenar. O a la neu també. A tomar por culo. Zafiro, vostè, una compra, una despesa de la que s'hagi arrepentit. El Satisfyer, nen. No li ha satisfet. No m'ha satisfet. No sé per què serà, eh? Reclames. No te sonrojes tu, eh? No te sonrojes, eh? Chico, que no hay manera, que no sé dónde ponerlo, chico, que no sé dónde ponerlo. Ay, porque la barba a ti no te ha dado ninguna pista, ¿verdad? Nunca. Ya te lo contaré algún día, te lo contaré cuando te quede. Bueno, entonces, me tengo que sentar en otro sitio, ¿eh? No, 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 no. No se satisfaya. En la mesita de noche muerto de risa. Josef, ¿y tú? Yo hablando del Satisfyer, pasé una cosa... Un huevo pajero o algo así. Tenía una ex novia, ¿vale? Y fue el cumpleaños de sus padres. Su novia era marroquí y era muy religioso sus padres. Y celebramos el cumpleaños de su padre, ¿vale? Y yo pedí, no sé por qué pedí en Amazon unas bambas, ¿vale? Que le pusieran el papel de regalo. Cuando llega mi regalo, no. Claro, yo ya me vino un coño de plástico y una polla de plástico. No sé quién, si me lo hicieran a propósito o... Los sogres religiosos. Una vagina en lata. A eso se le llama una vagina en lata envuelta, chico. Encima dije, sí, sí, ese es el mío. Ese es el mío. Y cuando la abrieron, madre. Boy, no hay vídeo de eso, ¿eh? No hay vídeo de eso. Sí, sí que hay vídeo. Sí, ya vídeo. Ya no estoy con mi ex, entonces. Por eso, ¿no? Bueno. Desde ese momento se rompió la... Ojo la cara. M'agrada que et xupin el pene, a tu? Sí, bastant. Quedeu-vos amb la cara del noi, perquè el repte és localitzar aquest noi. Anem a fer un experiment social, a veure si el poder de les xarxes socials, qui sigui que el conegui o ell mateix si ens està veient, que contacti al WhatsApp del programa 640 94 45
66, 640, 94, 45, 66. A veure si compartim la gent, que comparteixin aquest vídeo, a veure si el localitzem. I si no, el repte serà que vostè vagi al Campus Catalunya, perquè crec que venia d'allà, sí? I pregunti no. Hasta trobar-lo. Jo he de dir que jo trobo que allò va ser una declaració d'intencions, eh? Allò d'intimitat i de més, jo crec... Us vaig dir que hi havia un noi que m'havia mirat el cul, no ho volia dir, però va ser aquest. Va ser aquest, eh? Va ser aquest. Mm. Després, quan la càmera no gravava, Déu-n'hi-do. Creieu que el localitzarem amb aquest noi? Oh, jo estic encantada. Mm. Ah, anem a fer la Tarragona, si us plau, localitzeu-me aquest senyor, eh? Aquest noi tan estupendo, eh? Escolteu, si voleu, li faig un cartell allà a les xarxes socials de Reduc Campus, no? Aquest a veure noi què... l'hem de trobar. Vale. I si no, vostè va al Campus Catalunya a veure si... Independizado, viviendo completamente solo y me voy a enfrentar a mi mayor miedo. Poca gente conozco a la que no le haya salido en para ti. Es una mica llarg, pero vale la pena, ¿eh? Pechuga de pollo que sepas que te están timando. Soy una persona muy aprensiva, siempre he visto a mi madre coger el pollo. Aquest noi ha vist aquest altre senyor que recomana doncs, comprar un pollastre i tu mateix doncs, a partir-lo i poder-lo aprofitar. I ell es vol disposar a fer el mateix. A mi no me hagas cortar un pollo, te lo pido por favor. Y como adulto funcional que soy... He dicho, voy a hacer un caldo. Y he ido a comprar las carcasas de pollo, los cuartos traseros de pollo. Luego he pensado, ay, me apetecería una pechuga de pollo. Y he visto el pollo entero y he dicho, oye, mi madre ha hecho siempre esto: comprar el pollo, partirlo y te da para el caldo, para hacer unas alitas, para hacer unos muslitos al horno. Digo, así tienes. Me he visto el vídeo muchas veces. Digo, si me entiendes cómo lo hace, me va a dar una arcada ahora mismo. Me acabo de lavar las manos. Ay, es que no puedo. Digo, se muere. Ay, caldillo, es que no me veo preparado. Ay, caldillo. Es que no me veo preparado. Vale, ya está. O sea, mi madre hace esto. O sea... No pasa nada, es un pollo. Antes la gente tenía que cazar para comer. No. No. Oscar, es un pollo. Escoger el pollo. La juventud está preparadísima. Preparadísima. No puedo, de corazón no puedo. De corazón. Oscar, Dios santo, es coger un pollo, Cari, y ponerlo en una bandeja de plata. Venga, va, agafem el pollo. Tot i les arcades. Oscar, imagínate que tienes que alimentar a una familia. Sacaste. Vinga, ja tenim el pollastre damunt de la bandeja. Ara toca agafar el ganivet. Encima he cogido este, que era de corral, y costaba el doble, porque el que era como blanco rosa me está dando mucho asco. Me va a dar algo. Me lo estoy pasando muy mal y necesito que venga mi madre a ayudarme a cortar el pollo este. Es que no. Esto de tan psicológico dice que le hagas una incisión aquí, en el muslo. M'està desquartissant el pollastre. Vale, Òscar, no és per a tanto. Creo que lo estoy haciendo mal, pero... Ya, pues, creo que lo estoy haciendo mal, pero me está dando mucha angustia. Lo voy a tener que tirar. No, me está dando mucho asco. De verdad que me voy a poner... Ha dicho que había una coyuntura aquí. Que la sacas. Una coyuntura. No sé cómo. Que quiero aprender, quiero madurar, quiero crecer. Tengo 20 años. Tendré que comer durante mi vida, alimentarme. Lo ha hecho así, se le ha cortado el. ¡Ay, Dios santo, bendito, qué asco, por Dios! Hay un hueso que le ha dicho: haz esto así y sale. Y a mí no me está saliendo. Estoy matando. Estoy. ¿Vale? Un muslito de pollo. No es tan fácil como lo pinta este buen hombre. Es verdad, es una, no sé, unas tisoras de pudar, ¿eh? Por favor, es que pienso que es un animal. No es como lo ha pintado en el vídeo. En el vídeo era muy fácil. Ay, por Dios. Que alguien venga y me diga, porque este señor ha hecho... Sacamos la coyunturita y yo estoy... Bueno. Es que estoy disociando. Estoy blanco, ¿eh? Estoy blanco. O sea, es la última vez que hago esto. Bueno, ya vale, tengo una alita de pollo, otra alita de pollo. Bueno. No puedo. De verdad. Dice que esto para el caldo, que no sé ni si voy a subir esto porque me lo van a quitar por material grotesco. Material estoy grotesco. Es un aprendizaje para la vida adulta porque... Vale, y ahora por aquí, dice que por la misma línea vas cortando y que va saliendo la pechuga sola, dice. ¿Vale? Se va a cortar un dedo al final, chico. Bueno, tengo una pechuga de pollo. Ojalá ser un niño la toda la vida más contenta y nunca entrar en por la haber vida sacado adulta, una pechuga de pollo. Esto, vale, lo he hecho. O sea, esto es ser una persona, o sea, me acabo de convertir en una persona adulta. Tengo la otra pechuga de pollo. Esta es la carcasa para el caldo. Qué
O sea, tengo las carcasas para el caldo, las dos pechugas enteras, los dos muslos y las alas. No me he sentido tan orgullosa de mí. Bueno, ahora me da pena por el pobre pollo. Pero sabes que me da pena la pizza que me hace en la mano. Molt bé, ja ho ha aconseguit. Això ens demostra que a vegades les coses ens costen, però al final, si t'hi poses, ho aconsegueixes, no? Esto es un rito iniciático, ¿eh? El primer pollo descuartizado. Sí. Xavi, tu que menges molt de pollastre, no sé si t'ha tocat alguna vegada fer això o... A veure, jo compro les pechugues ja... Ja t'ho fas fet, sí. Eh? Hemos deducido todos que comes pollo, no sé sí, por qué. Sí, vale. Hemos deducido que comes pollo. Algún pollastre menjo, sí. El que passa que, home, aquest pobre xaval, pobre, no, sembla que hagi sortit de l'ou fa res. Jo me'n recordo quan era petit. Anar al poble i agafar el conill i... La madre. O sigui, tu començaves des de zero. I jo me'n recordo veure l'amiga de la meva àvia allí tallant el conill, rebentant-lo, i jo pues, mirar i després me'l menjava tan de gust. O sigui, que això per tu seria bufar i fent pollo. No sé, jo amb les mans ho hagués fet. Jo tan... Així, uf. Pobret, sí. Però bueno. Tu, Sheila, t'acostaria més, potser, no? Jo sí. Jo sí. Jo... A ver. Jo reconozco... O sigui, crec que seria molt millor que, de fet, nosaltres tinguéssim els nostres propis animals, vale, com per consumir. Vale? Jo crec que això seria el marc ideal i ens estalviaria molts problemes a nivell de contaminació, de maltractament i de més. No? Seria el més lògic. A mi em costaria, però a mi em costaria molt menjar-me un animal que jo he criat i que jo he cuidat. Eh? Però, bueno, però també he de dir que jo menjo de tot. Eh? Vull dir que no... Que no soy vegana ni nada por el estilo, pero sí, pero... El tamany importa? Encara que sigui petita, però que sigui jugadera. Amb una mirada ets capaç de despullar amb un altre. No cal que passi. Oh, que bucòlico, esto, no? No, no, la sensació de que la gent que la té gran no s'esforça. Ho tenen tot fet. Sí. Jo penso que sí que importa el tamany, crec que importa perquè al final... també t'ajuda, si tot el l'ego amb els nois de no, l'he de tenir més gran que l'altre, que ajuda molt el tema de començar una relació sexual, sigui la que sigui, t'ha donat molt més empenta. O sigui, si estàs content amb la teva pistola... Pues... No, una tonteria. La gent que es trenca massa el cap, que si és gran, que si és pequeño, que es trenca massa el cap amb el que es trobarà sota la roba, és perquè ha tingut unes experiències de merda. Ens està explicant doncs, que amb un centímetre o 4 o 5 centímetres ja és suficient per sentir plaer, per tant. No he tingut cap queixa. O sigui, de que el Xavi va molt sobrat, no, d'això? L'altra l'altra vegada que va vindre el vam despullar. Sí, tu t'atreviries a dir el Xavi? No! Tu dedo índice i quanto mide tu dedo anular. Tienes que dividir... Quasi 8. Vinga. Fiquem 8. I ara el resultat, si s'apropa a 0, la té gran. Ui, que estàs xungo. 1,06. Ah, sí, bé. Oi? Perquè el repte és localitzar aquest noi. Hola, sóc en Sergi i bueno, m'han dit que m'esteu buscant. Mira, aquí el tens. Vostè creu que haurà vingut, que no haurà... Mi vestido rojo, pues noi. Té una empanteta, m'entiendes? I mirada a mi també. Ai! Un aplaudiment! Ai, cariño! Que tu haguessis volgut passar per qualsevol altre carrer, però vas passar per aquell on estava jo, per enxapar-te. La veritat que sí, que et vaig veure des de lluny. I vaig... Bueno, jo tinc 23 anys, estic estudiant dret aquí a la Rovira Virgili i mentre treballo també, els caps de setmana. I res, soc de Barcelona, de Gavà, però la vida m'ha portat aquí a estudiar a Tarragona. La Piro me viene mejor a mí por edad, eh? Bueno, cariño, perdón, cariño, tú búscate a los tuyos. No, amores, que tienes más amores, tienes una agenda más grande que la de Bárbara. Un abogado me viene muy bien, ¿sabes lo que quiero? Per civil, per penal... Muy penal, que sea. Sona bé, no? Todo lo penal que puedas. Perquè jo anava pel carrer i, bueno, em van trobar i em van dir, oye, ¿puedes fer una entrevista, tal? I jo, bueno, va, sí. I clar, i de repente se'm posen a fer el ball, a no? Fer un ball i una mamada, pues... Ah! M'agrada que et xupin el pene, a tu? Sí, bastant. Quan van fer la crida, com va ser? Com la gent va dir, escolta, que t'estan buscant, que hem vist sí. Un vídeo, com va anar? O sigui, va ser bueno, d'un company que tinc aquí que està molt ficat en tot l'àmbit que és Tarragona, no? La ciutat i tal, i em va enviar aquest vídeo i... I ens va escriure el teu germà per TikTok, sí, també. Sí, el meu germà és un capullo. Et va enredar. Sí. I bueno, els companys de la universitat també he vist que han comentat alguna cosa. Molt bé. No sé si estàs solter, si no estàs solter. Sí, estic solter. Sí? És que tot quadra, senyor Requesens, tot quadra. I si estiguessis en parella, tranquil, que jo soc molt modern. Escolta, Sergi, doncs aprofitem el poder de les xarxes socials que hem vist. Fes una crida, un plano per al Sergi i a veure què és el no que estàs buscant. No van bien les crides aquí, eh? No van bien. Odissea va fer una crida. He hecho dos crides. Dos. No. Crida. Però nosaltres estem oberts a muntar-vos un first date si algú contacta amb vosaltres. Però a lo mejor d'una crida sale otra crida. Ah, mira, podríem fer una cita. Que vista que jo, Barcelona... Bueno, anem a escoltar primer què és el que busca, a veure si encaixa amb tu. Claro. La veritat és que no sé què dir molt bé,
però jo crec que sóc un noi genial, la veritat. Molt estudiós, molt treballador i... Tampoc busco l'amor ara mateix, la veritat. Ah, o sigui, okay. Passes totalment. No, ara mateix no estic en una etapa de folleteo. Sí. Oye, a mi perfecta, eh? Sí, sí. A mi me perfecta, eh? Sí, que a mi m'estan saliendo a telaraña. Arrugues. Quins moments més golfos doncs, que hem gaudit aquí a les golfes. Moments i programes que ja sabeu que podeu recuperar a www.rctgena.cat/lesgolfes. Sigueu molt golfos i fins la propera.